Anem a parlar del model d'atracció partida. Què és, us preguntareu? És una divisió de l'atracció en diversos eixos. També és conegut per les seues sigles en anglès, SAM, Split Attraction Model. Permet entendre realitats on els distints tipus d'atracció no van parells. Quins tipus d'atracció? Aquest model divideix l'atracció en atracció sexual, un sentiment d'interès dirigit cap a una persona que causa el desig de voler mantenir relacions de caràcter íntim, sexual o físic. Atracció romàntica, sentiment d'interès dirigit cap a una persona que causa el desig de voler mantenir una relació de caràcter romàntic. Aquestes són les més conegudes, però n'hi ha més. Atracció platònica, es manifesta en el desig d'establir una relació afectiva amb una altra persona, però no de caràcter romàntic. Atracció estètica, es manifesta en l'admiració de les característiques d'una persona a través dels sentits, normalment la vista. I finalment, l'atracció sensorial sensual és el desig de proximitat física amb algunes persones de manera no sexual, per exemple en forma d'abraços o carícies. Us preguntareu quin ús té aquest model? Permet mostrar la rellevància personal d'atraccions ignorades socialment, com les tres últimes que hem anomenat. Explica formes no normatives de relacionar-se, com poden ser les queer platonic relationships, les relacions queer platòniques, de les quals es parlen en un altre vídeo. No tothom utilitza aquest model, això sí, hi ha gent que només utilitza l'etiqueta de romanticisme o la que se li apliqui. Espero que us hagi agradat aquest vídeo.